Hola, som la Maria, l'Àlex i l'Eric i avui us ensenyarem la nostra presentació de planetes. Els planetes són Mart i Terra. Doncs va, comencem. Comencem per Mart. La mesura de Mart és de 359,5 quilòmetres i Mart és de color vermell. El clima és de 50 graus centigraus i fa molt de calor. I la distància del Sol és de 249,1 milions de quilòmetres. I els satèl·lits són dos, Phobos i Deimos, i té tres capes: l'escorça, el mantell i el nucli. Ara us parlarem de la Terra. La temperatura és de 15 graus centígrads. La volta del Sol és de 365 dies i un any. Les capes són escorça, mantell i nucli. La distància del Sol a la Terra és de 149.600.000 quilòmetres. El color de la Terra és blau i verd. La mesura és 6.371 quilòmetres. Adeu i gràcies per la vostra atenció.